Comença la reforma més profunda del passeig de Sant Joan, una aposta molt forta d'aquest Ajuntament i d'aquest govern. Comencem per la plaça de Tetuan i acabarem a la Diagonal amb la fase final d'aquesta reforma. El que farem és canviar la secció del carrer, ampliarem voreres, millorarem tot el que seria l'habitabilitat, incrementarem el verd de tot el passeig de Sant Joan i l'objectiu bàsic és convertir el passeig de Sant Joan en l'eix cívic de l'Eixample. Tenim el passeig de Gràcia com un eix comercial, tenim la Rambla Catalunya com un eix també amb potent comerç i tot plegat, i volem posar el passeig de Sant Joan al mapa de la ciutat de Barcelona i del districte de l'Eixample. Per això fem aquesta aposta tan forta amb una obra intensa que durarà tot l'any 2014 amb la intenció de revitalitzar molt aquesta zona més enllà de la inversió purament en obra.